Ara parlarà el Juan de Enciso, que és professor, formador de mestres i escriptor, una mica per apuntar, és a dir, no tant per fer una revista de com estem, que això hem vist que està, bueno, ho tenim molt fresc, no? Sinó una mica per mirar cap on hem d'anar, és a dir, l'escola pública necessita renovar-se, necessita reflexionar sobre la pràctica que du a terme per millorar, i això hauria de ser intrínsec a qualsevol altra manera de funcionar, no només educativa, no? I una mica en aquest sentit, i voler portar cap on volem caminar, doncs el Juan ens explicarà. Molt bé, bona tarda. En els exemples i les dades donades pels companys es veu una cosa claríssima, que és que el servei públic, per definició, és deficitari. No es guanyen diners amb el servei públic. No és deficitari quan es converteix en un negoci. Per tant, una de les característiques del sistema econòmic i polític que tenim és que no vol dèficit en el servei públic. I per tant, busquen, com aquí ja han assenyalat, la manera de fer-lo més rendible. I això és així. I és una de les coses contra les que hem de lluitar, evidentment, no la causa fonamental. Jo el que sí vull plantejar és una cosa que durant molts anys ens ha fet vergonya i ja és hora de que no ens faci. Jo sóc una persona d'esquerres. M'ho he cregut tota la meva vida. I ara, afortunadament, després del 15M, l'esquerra ja no sé ben bé en què consisteix, però sí sé molt bé en què consisteix l'anticapitalisme, que és una de les grans banderes del 15M. Llavors, em considero anticapitalista i, per tant, la meva orientació tindrà que veure amb això. I no m'amago, no me n'amago. Per mi, és el mateix defensar l'escola pública contra les retallades i, des del meu punt de vista, intentar canviar l'escola pública. Intentar canviar l'escola pública, i ho diré així de manera molt solemne, però anirem matitzant, per convertir-la en una autèntica escola popular, en termes de Freire i de Freinet. Quan neixen a Europa els grans sistemes d'educació pública, això representa un avenç social importantíssim, però no oblidem que és també el mecanisme que tenen les classes dirigents per ensinistrar a les classes populars en els valors de les classes dirigents. I això no és una... això està estudiat. Per tant, en aquest context d'atacs cap a l'escola pública, tota la comunitat escolar hauríem de fer un esforç per redefinir en quina escola pública creiem. Jo defenso aquesta escola pública, però vaig cap a una altra escola pública. La primera cosa que ha de plantejar-se una escola pública és alliberar a les persones, als nostres alumnes, d'idees i de valors que no són seus, sinó del model social que de manera imperceptible i de vegades inconscient l'escola està defensant. Model públic, model que té molt que veure amb l'estatus dominant, amb l'estatus socioeconòmic dominant, per tant, valor de la competitivitat, per tant, reforçament de l'individualisme, etc. Això ens hem imposat, se'ns ha imposat, i hem d'estar, diguem-ne, molt crítics i molt oberts per adonar-nos. Hem de parlar i ajudar la gent a retrobar els valors que som de la majoria dels treballadors i les treballadores. Ja no estem en un discurs marxista clàssic en aquest sentit. Ja els treballadors i les treballadores són el 99% de la població. L'1% restant són els que ens dominen política i econòmicament. Per tant, l'escola ha de conscienciar també. Per què tenim tanta por i ens diem, no, no, cuidado, no podem fer política? Què vol dir això? El que jo no penso, el que penso que no puc fer és plantejar als meus alumnes que si han de votar votin per iniciativa, els que volen votar, evidentment, no se m'ha acudit mai ni mai ho faré. Però afavorir el seu esperit crític, afavorir la seva interpretació de la realitat, no tinc dret. Des de quan? Des de quan la manipulació
I per tant, l'adoctrinament ve del conjunt del sistema, que els incita al consum, que els incita a l'individualisme, que els incita a la manca de solidaritat. Això no és fer política. Per tant, què ens estan demanant aquests polítics ben pensats i, com diria jo, i que no es taquen les mans, evidentment? Ens estan indicant que ens hem de posar a mercet de qui realment manipula i de qui realment ensinistra? En absolut. Jo crec que tot mestre, amb la seva actitud i amb el seu discurs, fa política, però una política evidentment alliberadora. I tenim tot el dret, quan tot el que més fa política, evidentment. Una escola que fomenta els autèntics valors democràtics, que per mi estan molt més en la democràcia participativa que en la democràcia representativa. La democràcia representativa ja sabem el que ens està donant. Votem cada 4 anys cap a on jo voldria adreçar-me, que és el moment que només hi ha una democràcia participativa, on tota la gent pot decidir, pot parlar del seu present i decidir el seu futur. Per tant, educar la democràcia a les escoles és educar en l'assemblearisme, és educar en aquelles situacions i aquells contextos que permeten a les persones tenir esperit crític, veure altres opinions sobre la realitat, negociar, arribar a decisions i ser autèntics ciutadans. Una escola també centrada en les persones, en els éssers humans, cuidado, éssers humans que tenen el rol d'alumnes, però després d'aquest rol d'alumnes, més endintre d'aquest rol d'alumnes, són les persones. Per tant, una gestió dels centres al servei de les persones, cuidado, i no al servei de la pròpia gestió. I això es va dir a Catalunya l'any 85 aproximadament en una mena de simpòsium que va haver al sud de França. Es va dir, un institut és una petita empresa de serveis. Una petita empresa de serveis? Un centre educatiu és una empresa de serveis? Clar. Si pensem que és una empresa de serveis, estem en l'àmbit de la gestió pura i dura, sense cap ideal, sense cap meta, sense cap utopia. Només aquella de, que no és una utopia des de luego, de que la màquina, la maquinària, es vagi consolidant en si mateixa. Perquè el que interessa és que l'escola pública reprodueixi els valors dominants. Afortunadament arriba un moment en què t'arriba la llum i dius no, no, això és una tàctica de resistència, això és una guerra de guerrilles, com a mínim en el meu espai i en l'espai d'aquells companys i companyes que pensen com jo, intentarem crear oasis de llibertat que vagin en el sentit que creiem que ha de tenir l'escola pública. Que participin els pares i les mares, que participin els alumnes, que participi el personal administratiu, que participin els professors i les professores en un model d'escola pactat entre tots i totes. No, la nostra escola és autoritària, la nostra escola és vertical, la nostra escola fa servir el poder d'unes poques persones i imposa la seva manera de veure la realitat. A l'ensenyament secundari en general, els temes pedagògics o la reflexió pedagògica, pues diguem-ne que no ha estat el tema estrella, no? I per part de companys i companyes, de vegades la pedagogia ha estat un luxe sobrer, no? Fins i tot, de vegades que s'han pogut fer per part d'algunes persones determinades intervencions, se'ns ha dit, bueno, tu parles això de la LOCSE. No, això de la LOCSE no. Jo soc molt crític amb la LOCSE. Pedagogia, perquè igual que el mèdic està especialitzat en medicina, els professors i les professores estem especialitzats o el nostre camp d'actuació té molt que veure amb la pedagogia.
per exemple, cada vegada més espai en les tutories per tractar qüestions de pagament de rebuts, de sortides, etc., i menys interès per tractar qüestions veritablement pedagògiques que tenen que veure amb la consolidació de grups, amb les assemblees d'aula, etc., etc. Això no m'ho invento, això forma part, de, ja ho dic, d'una llarga trajectòria d'assessorament i d'interès per aquest ofici de l'ensenyament. Finalment, plantejar una cosa que s'havia intentat solventar, que és el pes excessiu de direccions tècniques que tenen molt en compte els aspectes fonamentalment tècnics i de gestió, però que no tenen, diguem-ne, massa formació pedagògica en general i que, per tant, és difícil que es converteixin en líders d'apostes pedagògiques i de projectes educatius en fonament. Evidentment, faig aquesta crítica des de l'amor per la meva professió i des del meu interès perquè l'escola esdevingui una altra cosa que tingui que veure amb les necessitats que tenim d'una escola diferent. I si això que he dit pot provocar un debat tranquil, on ens posem diferents punts de vista, jo em donaré, malgrat que el company l'estigui irritant tant, jo em donaré per satisfet. Moltíssimes gràcies. I el que dic és que si volem anar més enllà, hem de discutir això. Hem de plantejar-nos què estem fent com a educadors i cap on volem anar, perquè tinc la sensació que des de l'autocomplaença no fem res. Hem de saber que la nova situació demana unes línies de treball dintre de les escoles determinades i hem de discutir per veure quines són aquestes línies. En aquest sentit, tu ho has dit, escoles llibertàries, però jo parlaria també de les comunitats d'aprenentatge. Les comunitats d'aprenentatge estan enviant a pares que tenen molt coses a dir als alumnes perquè parlin i ensenyin també. Amb la qual cosa es trenca la imatge corporativa de només ensenyen els profes. No, també estan ensenyant aquests pares. I totes aquestes iniciatives creen un caliu col·lectiu i creen una sensació de que l'escola és de tots i de totes. Els consells escolars en general no creen aquesta sensació. Recordar-vos que ens reunim un dijous de cada tres aproximadament al centre de barri, que estem totes convidadíssimes a venir, a discutir, a parlar i a fer propostes de què farem l'any que ve i com afrontarem com està la situació. Gràcies.